Segurament he penjat coses que ara no ho faria mai més. I que si ara tingués una màquina del temps, tornaria endarrere i faria «Pareu el rodatge!». No, això no ho gravi. La implementació de les noves tecnologies als smartphones ha fet que se'ns obri un ampli ventall de possibilitats per la millora social i personal. Com tot, poden ser una eina molt útil i també perjudicial. Per tant, hem volgut profunditzar sobre l'estat de les aplicacions per mòbils amb una de les persones que en sap més, la Gina Tos. No li agrada que li diguin que és una especialista, però ella va ser pionera en els videoblogs al nostre país i gaudeix d'una àmplia experiència en el sector. Per tant, n'hem tret alguns bons aprenentatges que ens poden ser de molta utilitat. Quan va començar a sorgir el terme de vídeo viral, no? Allò que es passava en un vídeo, que mira, mira aquest anunci, mira, mira aquest que ha fet a l'altra punta del món, em venien les marques o les agències de comunicació i em deien «Val, com es fa un vídeo viral?», no? I veies a 6 persones, tots asseguts amb una llibreta, com prenent apunts o intentant prendre apunts. I jo els deia «És que no ho saps, al final és la mateixa comunitat que decideix si és viral o no». Evidentment, hi ha unes coses que ha d'estar ben produït, ha d'estar... Però a vegades trenques completament aquestes normes. Tenim vídeos com el noi aquell que es deia Edgar, aquell noi mexicà, que no, pinche güey, que els seus amics li intentaven tirar al riu fins que ho aconsegueixen, que deu estar gravat amb el pitjor mòbil, amb la pitjor càmera, té mal so, la càmera es mou... Diguéssim que tampoc podem empatitzar amb l'Edgar, perquè no... I l'home va ser un fenomen de masses. I ha passat amb molts vídeos. És a dir, a vegades no fa falta que segueixin uns patrons. Simplement és la mateixa comunitat que de manera una mica intuïtiva li agrada un contingut i el comparteix. Recordo el principi del vídeo online que et deia no pots fer més d'un vídeo d'un minut i mig, màxim 3, perquè si no, no el miraran. Coi, ara hi ha programes d'una hora i mitja penjats sencers a la xarxa i la gent se'ls mira. És a dir, programes de televisió de grans cadenes que tenen les seves pròpies plataformes amb el programa. És veritat, a vegades partits per clips perquè vagis just al moment que t'agrada, però tens el programa sencer per no només mirar-lo, a vegades fins i tot un podcast per escoltar-ho, perquè estàs al tren, estàs a l'autobús o a la consulta del metge i et ve de gust consumir contingut en aquell moment. Per tant, no és que hagi madurat, és que ens hem anat adaptant. També és veritat que ara tenim dispositius mòbils, que quan va sortir YouTube no n'hi havien, i podem consumir aquest contingut durant més hores al dia. És a dir, no cal que estiguem a casa davant d'un ordinador. Per tant, diguéssim que l'audiència s'ha adaptat a les noves tecnologies i el contingut ha sabut donar-li resposta a aquestes necessitats. Que les aplicacions socials siguin útils no vol dir que siguin políticament correctes, m'explico. Podem tenir aplicacions que ajudin als invidents a enviar missatges de text, per exemple, o podem tenir aplicacions que t'expliquin a quines parades del metro de Barcelona hi ha revisors perquè no hagis de pagar el bitllet. És així. Des d'aquí no estic fent apologia de res, però que se sàpiga que socials vol dir socials, vol dir que hi ha una necessitat o hi ha un grup que requereix d'aquesta informació i les aplicacions no deixen de ser un canal per on proporcionar aquesta informació. Una mala aplicació és una aplicació que no respecta l'usuari, que l'enganya. Una aplicació que potser a la botiga d'aplicacions se't presenta d'una manera i quan te la descarregues n'és d'una altra. Una aplicació que et cobra sense el teu consentiment, una aplicació abusiva, una aplicació que envaeix la teva privacitat, una aplicació que arriba fins allà on tu no vols que arribi. I a vegades de manera involuntària o de manera que nosaltres no en tenim coneixement. Crec que portar dispositius mòbils a la butxaca ens serveixen molt per conèixer gent. Moltíssim. És una cosa que potser no hi havíem pensat, però clar, que tu estiguis geolocalitzat en un punt i que doncs siguis conscient que estàs sent geolocalitzat i que se't pot trobar, té moltíssimes coses bones. També en té de dolentes, però en té moltes de bones. Per exemple, conèixer gent. Imagina't que jo arribo en un país europeu o asiàtic i vull conèixer catalans, o vull saber on fan el Barça. Hi ha aplicacions per això, per conèixer catalans, per dir, escolta, mira, jo estic molt bé, però necessito que algú amb la meva llengua i la meva cultura m'expliqui què ets de tenir en compte d'aquesta ciutat.
o jo vull anar a veure un partit del Barça a Madrid i no vull estar rodejat de gent del Real Madrid perquè pot ser un moment bastant incòmode. Doncs això ens pot ajudar les aplicacions mòbils. També ens poden ajudar, per exemple, ostres, la de TMB. Jo he arribat aquí al rodatge gràcies a una aplicació de TMB. No és una ruta que jo estigui acostumada a fer i quan em dius, escolta, has d'anar a tal punt, poder utilitzar aquesta aplicació, saber en quin moment exacte vindrà l'autobús, el metro o el que sigui, i no perdre temps, saber que, mira, escolta, em queden 4 minuts exactes i en 4 minuts passa, perquè quan falla és horrorós, però quan ve exacte sents una satisfacció, a més, per la feina de tota aquesta gent que hi deu haver al darrere. Espectacular, impressionant. I després hi ha una empresa catalana que es dedica a fer llibres que expliquen problemes d'adults per nens. Com li expliques a un nen, per exemple, que la seva àvia té Alzheimer? Hi ha un llibre que es diu La iaia expert, que explica amb el llenguatge infantil i molt ben tractat que la iaia doncs, té Alzheimer i que a vegades no se'n recorda de les coses. Però que no és culpa de ningú, és que la iaia es fa gran. Ens arriben moltes notícies d'aplicacions que recauden 50.000 dòlars diaris en publicitat o que tenen milions d'usuaris. Quantes aplicacions hi ha a les xarxes d'aplicacions, a les botigues d'aplicacions, que no tenen ni una descàrrega? Hi ha moltíssimes. El que passa que només ens arriba la informació de les apps que triomfen, però n'hi ha moltíssimes d'altres que no han aconseguit mai recuperar la inversió. I ja ni no estic parlant de recuperar inversió, sinó de tenir alguna descàrrega. Per tant, que tothom pugui fer aplicacions és molt bo, perquè vol dir que dones l'oportunitat a tothom de crear el seu contingut i de creure en la seva feina i facilitar-li la feina a l'hora de pujar les aplicacions i donar un servei al ciutadà, però, per una altra banda, aquesta persona ha de ser conscient que pot ser que no, ningú se la descarregui. Jo no m'he fet rica. Jo he aconseguit trampejar la situació i anar visquent del que m'estic dedicant. Però no m'he fet rica ni molt menys, i més com ara estan tots els mitjans de comunicació, tota la publicitat i totes les marques, per l'amor de Déu, no? Quan tu estàs dedicat a un projecte, a mi m'agrada només treballar amb els projectes que realment hi crec, perquè evidentment si em donguessin un euro per cada follower al mes del Twitter o del Facebook, escolta, mira, jo viuria tranquil·lament. Però com que no és això, que has de seguir treballant i que tu has de treballar molt perquè, ostres, realment no són followers, no són fans, és no només la teva audiència, és gent que després, ostres, et valoraran si ho fas bé, si no ho fas malament, són molt crítics, són els teus amics i els teus enemics a vegades, perquè, ostres, som, quan fots una cagada, quan fots una cagada, realment van a saco. Però em sembla bé, evidentment, tothom... És aquesta democratització que tenim de la tecnologia, que tothom té dret i pot parlar i explicar la seva opinió. I escolta, que si fots una cagada, que algú se n'adoni que t'ho digui està molt bé, perquè la segona vegada ja no ho faràs. Catalunya és un país que sempre ha apostat moltíssim per les noves tecnologies. Vam ser dels primers països en tenir Wikipedia en llengua pròpia. Som l'únic país que li ha canviat el nom i li diem Viquipèdia. L'únic país, eh? Som un país, som la vuitena llengua més parlada a la xarxa, amb més penetració. Som les empreses grans com Microsoft, com Apple, com Samsung, aposten pel català. És a dir, que la Generalitat faci, tingui aquesta voluntat d'ajudar les empreses és molt important, perquè realment, ostres, hem sigut sempre un sector que ha tirat molt endavant. Ara estem dient, no, les aplicacions catalanes... No, no, perquè quan no eren aplicacions, eren programes. Abans ni deien programes, no aplicacions, el software. I abans eren els videojocs, que ara hi ha una altra edat d'or dels videojocs al nostre país. Ostres, tot això formen un mapa molt interessant.